Ladies and gentlemen, Let's get ready to rumble! Bé, doncs, ens hem trobat aquí des de les 9 del matí. Hem estat muntant una mica la barra, portant els materials. Paral·lelament ja estan participant de les activitats esportives un centenar de joves, més o menys. I ara, quan acabin, a les 2, estem ja intentant preparar una mica fer els preparatius del dinar. Finançat, impunitat, és la llei de l'euro del capital, l'Europa dels estats, i la gent s'ho mira desafecció. Bueno, jo penso que està molt bé que es facin trobades com aquestes. Un dia com avui, que els joves puguin jugar a esport i que no només... Que també una mica que es vegi que no només els joves s'interessen per les festes i aquestes coses, sinó que, mira, està ple de joves que venen a fer esport i d'una manera gratuïta, que penso que està bé també que es facin aquest tipus de trobades en un dia com avui. La tasca que fem des de l'educació en el lleure, que suposa una alternativa a la seva educació més formal i bé, és un ambient més global. Avui a la tarda ens hem reunit amb diferents grups d'esplais i diferents joves i ens han dividit en 3 grups i cada un ha anat a parar una estació. Els de la primera estació fan activitats sobre com relacionar-se entre les persones i per reflexionar que molts cops ens relacionem amb gent que potser necessita més ajuda i altres que no. A la segona estació ens han fet reflexionar sobre les sortides laborals i què fer després de l'ESO. I la tercera estació hem parlat sobre què fem els joves en el temps lliure i que molts cops ens tanquem a casa i juguem a maquinetes i que podem fer moltes altres coses com sortir al carrer i jugar amb els nostres amics. I aquí a la trobada jove també ens serveix els esplais per reivindicar la tasca que fem a la societat, amb infants, amb joves. Passivitat, gran hermano se't menja. És imprescindible posar l'accent. I la directa desperta. Dins del caos obriràs la ment. I felicitant-vos per aquesta primera trobada de joves, pels joves autogestionats, que dia a dia aneu treballant, aneu fent un món més just, un món més solidari. Doncs estem molt contents d'haver-hi participat en aquesta primera trobada de joves de Sabadell. Creiem que tots els projectes per coordinar, per treballar conjuntament amb assemblees i amb associacions de joves totalment autogestionades i fora de l'àmbit de l'Ajuntament, doncs és una cosa que s'ha de potenciar i per tant nosaltres hi donem tot el suport i per tant venir a tocar avui, aquesta nit, aquí a Sabadell ens feia realment il·lusió perquè el projecte de Còdol també és un projecte autogestionat en aquest sentit i per tant què més que treballar i que venir a tocar per vosaltres. És l'ofert festival, molta vida de les places, ara ho mai anem avançant, fins al cor i buit de ràbia, creant un temps de festa